Ben habitualment. Durem de Jota de la Aldea. Mos ballarem en primer lloc una jota de rondalla i després faran la jota de corbera. És així, no és? Sí? Molt bé. Primer serà la jota de rondalla, aquestes cantadores fantàstiques que tenim aquí. La rondalla, que ja veieu com sona, això és una rondalla com humana. Un aplaudiment per la rondalla, que encara no us heu aplaudit. Perquè ens porten la pel·lícula, ens porten la pel·lícula. Bé, continuem tocant, com vulguéssiu. La primera jota de rondalla i després l'altra serà en l'altra. Thank you.
Molt bé. Tot... Tot fa festa. Molt bé, gràcies. Ara ve una segona part. Una segona part que me la cantaran en lata, la música. Elles ballaran de veritat, però la música serà en lata. Si no es voleu moure, penso que sí, que després venen els companys de Vinaròsia. Sí, molt bé. Continuem en l'aldea. L'aldea. Nos ballarà la Jota de Corbera. És així, no? Jota de Corbera ballat per l'aldea. Ho tenim a punt? Aquestes trobades. Emblemàtics per a nosaltres que són les camarades de Vinaròs. Ells ja han estat diverses vegades aquí, nosaltres hem anat allà i com sempre hi ha una relació molt interessant. Ells són complets, porten balladors, porten músics i porten veus. Ells canten sempre acompanyats, els camarades que ja sabeu qui són, que toquen i ballen i canten molt bé. Les camarades de Vinaròs. Per cert, avui Mitchell, que és un dels portals d'aquí, Mitchell, per on el tinc, no el veig encara. Mitchell, per on parla? Ah, sí, ja el veig aquí, sempre va ben acompanyat. Mitchell, avui fa anys. Per tant, aniversari feliç. Un aplaudiment, Mitchell, que és un dels portals, no et posis roig, que el trobaríem en tot carinyo. Mitchell, moltes felicitats, i suposo que guanyaràs bé, com sempre. I a part, Mitchell, a part, Mitchell, una abraçada per un record. Mitchell, una abraçada per un record especial del dia d'avui. M'entens per on vaig, no? Bé, les camarades, com sempre, porten els instruments i les veus. Són complets, absolutament, amb tot. Són campechanos i són valents. Camarades, ara tot el terreny és vostre. Com de sempre, aquí és com si juguéssiu a casa. Aquí esteu a casa, o sigui que féssiu el que féssiu, aquí triomfareu, com sempre. Vale? Esteu a punt? Ells se n'estan a punt? Bueno, una arrencada per les camarades, que és un plat fort. És un plat fort, avui. Podeu començar ja o no? Estem a punt? Eh? No, no, ah, sí, tens raó, tens raó. No hi ha raó. Espera, la perdoneta. Sí, parlant se m'ha anat
El Santo al Cielo, que diuen els castellans. La primera peça es diu La Perdiueta. La Perdiueta. És com les aventures de Joaquina. La Perdiueta. I la segona serà l'emblemàtica La Càmera Jotilla, la Jotilla, Jotilla, que és aquella que volen. Volen. Ja ho veureu. Vale, camarades, com vulgueu tots. Continuem. Ara ens faran la segona part, que serà
Será esta la cámara. La cámara que es una persona emblemática de ella. Que luego yo a que vale, vayan, vayan y volen tot. La fotilla que hi ha moments que... Fixeu-vos que els balladors i balladores hi ha moments que no tenen cap peu en terra. No és broma, eh? Els balladors, per saber si ballen bé, els peus són broma. I veureu com més d'un rato no toquen cap peu en terra. No és cap broma. Fixeu-vos-ho i ja m'ho diré. Endavant altra vegada, Pinaròs. Vinga. La càmera, botiga. A veure, si és veritat el que dic, no t'ho podem fer. Sinó que hi ha un incís petit, que és... aquí s'han estat fent els llibres, que van fer una rifa,